Els jubilats del territori han tornat a sortir al carrer per defensar el dret a cobrar pensions dignes. La plaça del Prim ha repetit com a punt de trobada a la capital del Baix Camp. En aquest darrer any han estat nombroses les concentracions que han tingut lloc en aquest punt de Reus i aquest dissabte s'ha posat fi a les mobilitzacions de 2018. Ara bé, això no significa que de cara a l'any vinent la plataforma es quedi a casa, sinó tot el contrari. Les manifestacions es reactivaran a mitjans del mes de gener. Segons membres de l'entitat, en aquests darrers 12 mesos s'han fet avenços, però no són suficients. L'èxit ha sigut, almenys, que per aquest any se'ns anivellés a l'IPC, que el tenim pràcticament assegurat pel 2019, però després d'això ja no ens arriba, no sabem com acabarà, perquè hi ha moltes pressions, tant del Fons Monetari com de la Unió Europea, com dels partits, alguns partits del nostre país mateix, que no volen que les pensions s'augmentin, al contrari, que volen que es retallin. Per tant, si la gent no es consciencia que ha de sortir al carrer, que quan demanem de sortir s'ha de fer... En aquesta concentració a les portes de les festes nadalenques s'hi han aplegat poc menys d'un centenar de persones. En el moment del discurs, els integrants de l'entitat han insistit en que aquesta no és pas una lluita única, sinó que es tracta d'una reivindicació que també involucra altres col·lectius, com el de la sanitat pública, l'ensenyament o bé la dels treballadors en general.